Gràcies, Josep Maria. A veure, anem molt tard, per tant intentaré ser breu. Això és el que dic per quedar bé, després farem el que faci falta. Abans de res voldria agrair a INECA avui l'oportunitat de tindre un debat en l'àmbit de la ciència. No és gaire habitual que en una escola d'estiu de formació de partit polític s'esdevingui un debat d'aquest tipus. I crec que ens ha donat l'oportunitat d'expressar-nos en els termes de la importància que representa això pel país en aquests moments. I per tant agrair tant al Xavier com al Lluís com a la Montse el que haguessin participat avui aquí. Per mi també és una satisfacció avui poder-me dirigir. M'he dirigit diverses vegades en escoles d'estiu, però bàsicament parlant de reglaments, parlant de negociacions municipals, parlant d'expedients disciplinaris. I en aquesta nova etapa un pensava que no hi hauria res més complicat que una negociació municipal entre Convergència i Unió, i sí, n'hi ha una més difícil, que és negociar els pressupostos amb els rectors i vicerectors de les nostres universitats, però espero que ens en sortirem. Aquest és un moment de crisi econòmica molt profunda i en aquest moment, precisament, jo crec que és essencial parlar de recerca. La crisi econòmica a la qual estem sotmesos té causes internacionals, però té causes domèstiques, estructurals també. I possiblement, si no haguéssim o no hagués passat el que ha passat a nivell internacional, tard o d'hora ens hagués passat a nivell d'estat i a nivell de Catalunya també. Per tant, això vol dir que tenim una dinàmica interna d'estructura econòmica i de teixit empresarial que no respon exactament al que està passant ni a Europa ni al que està passant als Estats Units i menys a Àsia. I aquesta és la reflexió que ens hem de fer de com sortir de la crisi. I en aquest sentit hi ha el tòpic que diu que hem de ser més competitius. I ser més competitius, que es diu ràpidament, vol dir ser més productius, que vol dir treballar més, vol dir valor afegit, que és fer coses noves, coses que no fa ningú, diferenciar-te per això, i internacionalitzar-te, que vol dir que el mercat ja no és el mercat d'aquí, que el mercat és tot el món. I per tant, oblidar-nos absolutament d'allò històric que dèiem que inventen ells. No tindrem recorregut ja si seguim amb el inventen ells. I això, jo sempre dic que no és nou pels catalans. Això no és nou en absolut. Ho vam fer i excel·lentment al segle XIX. I al segle XIX, amb la Revolució Industrial, el cas català era un cas absolutament diferent a tota Europa. A tota Europa, allà on es va poder fer revolució industrial, era perquè hi havia recursos minerals propis importants. I Catalunya és l'únic exemple que no tenia recursos minerals de cap tipus. I per tant l'únic que teníem era capital humà. I el poc que es va començar a fer era el carbó que es traslladava del Pirineu, que havia molt poc, i en tot cas aportar-lo d'Anglaterra era molt car. I algú va pensar que per què no podíem fer la nostra revolució industrial a través de l'aigua dels molins, i per tant allò que feien els anglesos en els teixits i que per tant s'estandarditzava la producció, ho podíem fer nosaltres a través dels molins i de l'aigua. I és l'únic cas del món que va passar això. Per tant, no és nou. El coneixement fa que siguem capaços de competir encara que no estiguem amb les mateixes condicions. I la bona notícia, perquè és allò que en una situació com la que estem, que a vegades és molt pessimista, i ho ha de ser perquè a més tenim tot un àmbit de la societat que ho està passant molt i molt malament, la bona notícia és que sí que hi ha coses que van molt i molt bé. I una d'elles és la recerca, el nivell de recerca. A la taula s'ha expressat, jo no m'he d'allargar amb això, és només un resum, però és molt important
saber que tenim uns centres de recerca amb una producció importantíssima. Tenim infraestructures científiques molt potents. El nivell de les nostres universitats és molt bo. La captació de talent i el nivell de talent que tenim al país també ho és. I això és molt difícil. Això és molt complicat de tenir. I ara el debat normalment que tenim, i Lluís ho deia, és com som capaços de transferir un coneixement. I aquest debat hauria de ser molt més fàcil, perquè el difícil és tenir el nivell de coneixement que tenim, amb els recursos que tenim, amb la mida de país que tenim, en el fet que no tenim estructures d'estat i competim com si fóssim un estat amb la recerca. Per tant, una dimensió molt petita. Això era el complicat. Per tant, no ens perdonaria la història que si hem fet la part difícil no puguem fer la part fàcil en termes històrics, que és com convertim tot això en economia productiva. I aquest és el repte. Ho és des de com es transfereix del coneixement al món de l'empresa, com ho transformem en producte. El coneixement es fa a molts llocs, però lògicament la universitat i els centres és un dels llocs principals, i com som capaços de fer aquest recorregut. Però aquí deixeu-me només fer una reflexió, és a dir, la missió última de les universitats o la missió última d'un centre de recerca no és crear empresa. La seva missió no és fer empreses. La seva missió és crear coneixement. I altra cosa és posar les mesures, i això aquí tenim la responsabilitat també molt l'administració, de com fem que quan algú és emprenedor tingui la capacitat d'alguna manera de crear empresa. Altra cosa és com l'empresa va buscar el coneixement. I aquí sí que és molt important que quan una empresa truca a la porta d'un centre o truca a la porta d'una universitat, això sigui fàcil. I això aquí a vegades ens és molt fàcil, la Politècnica és un exemple, en altres àmbits és més complexa. Però superat això, el repte més important és que el gran teixit de la nostra petita i mitjana empresa entengui que hem canviat de paradigma i entengui que o hi ha innovació o no hi haurà ja més recorregut. Quan deia que la nostra crisi és diferent, històricament, quan hi ha una baixada de crisi, normalment els mateixos sectors de sempre tenen una baixada fins que hi ha recuperació. Ara hi ha molts sectors que no es recuperaran. Senzillament no es recuperaran, pensats i estructurats exactament com ho estàvem fent fins ara. Per tant, hem de fer entendre que en alguns àmbits el que hem és de transformar la missió d'aquella empresa. I això al final és la innovació, i la innovació no és només la transformació de recerca, innovació en els processos, innovació en la cultura de la mateixa empresa. Moltes vegades tenim trobades amb representants empresarials, sobretot les dues més importants de petita i mitjana empresa, i et diuen com podeu fer que les empreses innovin? I això és tant com dic, com podem fer que fem millor d'empresaris. Un empresari té molt clar que si té un problema de màrqueting, inverteix en màrqueting. I si té un problema de recursos humans, es gasta els diners en recursos humans o fitxa qui sigui recursos humans. Això de la innovació és més gris. I quan expliquem que a Alemanya la inversió del món privat en innovació és altíssima, no és perquè siguin més moderns o més simpàtics, sinó perquè guanyen diners amb això. I aquest és el gran repte que tenim sobre la taula en aquests moments. Per tant, jo només acabar des de la perspectiva que aquest és un àmbit important per fer política de futur, molt a mig i llarg termini, i que aquí hi ha molta responsabilitat des del govern, i la tenim des del partit també. Masses vegades en política és la bronca a curt termini, la bronca parlamentària, i això és essencial, però també és veritat que hi ha àmbits en el qual hem de definir, pensar i prendre decisions que possiblement ens donaran resultat d'aquí 10 anys. El resultat el tindrem d'aquí 10 anys. I aquest és el plantejament que ens hem de fer. Quin model de país volem en els propers 10 anys
que pugui ser i seguir sent el competitiu que ha estat històricament Catalunya. El repte és immens, però les capacitats que tenim al país també. Avui hem tingut 3 exemples. Gràcies.